escales perquè no és el típic escenari, les escales no fan d'escenari, i com el porxo, l'arcada, molt bonic, un lloc molt acollidor. Pretens emportar-te cap a un clima menys sec, com faríem sent ocells. Comprenc que vulgui quedar-me aquí, igual que entenc que vols marxar. Doncs molt bé, sorpresos perquè a vegades vas a tocar a un lloc que no és una ciutat gran i no saps el que et trobaràs, i fantàstic, ha anat molt bé, la gent crec que ha estat a gust i hi havia molt silenci, la gent podia escoltar, que per la música que fem doncs és ideal. Sos històries culpables del teu passat. Una cançó que fa poc ha sortit, de la Carney Barnett i el Cartbill, que han fet un disc junts, i ara no sé com es diu la cançó, no me'n recordo, però vaig veure el vídeo i la cançó em va agradar. Doncs a mi sempre m'ha agradat la Tracient de Cambra Oscura, quan vaig començar a escoltar música per els grups que escoltes, doncs em va agradar. Hi ha molts llocs guais, jo crec que la gràcia en part és tocar escenaris molt diferents, diria que la varietat justament, no sabria dir un. Jo crec que un moment molt xulo és quan estàs a un concert i t'oblides de tot, que estàs això cantant, tanques els ulls i només estàs per la cançó. Una mania, no en tinc gaires de manies. Poder estar un moment tranquil abans del concert, suposo, però tant com mania tampoc. Música pop. Home, Caragols, és més plat. Ronaldo. Mig, m'agraden els dos. Un desig, doncs, que seguir molt temps fent això, que ens agrada molt i ens ho passem molt bé. Stars